Xbox. Silenci a la sala! Avui, com cada dia, jutgem el senyor culpable. Se l'acusa d'haver falsificat un quadre que es diu... La Mona Lisa. I d'haver venut aquesta falsificació al gos de la pel·lícula Socis i Perdiguers, multimilionari gràcies a la seva carrera cinematogràfica. Senyoria, el meu client pregunta si es pot llepar l'entrecuix. Creu el seu client que aquest és un comportament tolerable a un jutjat? Senyor culpable! Oh, disculpi, senyoria. Que entri el testimoni de l'acusació! Senyora Lisa, és veritat que vostè és un home? No. Senyor fiscal, limitis el cas que ens ocupa. Sí, perdoni. Senyora Lisa, reconeix en aquesta sala l'home que l'ha falsificat? Sí, és ell. I m'ha pintat molt grassa. Podrien condemnar-lo a la cadira elèctrica, si us plau. Gràcies! No hi ha més preguntes! No pateixis. El David de Miquel Àngel ha dit que testificarà a favor nostre. Que entri el testimoni de la defensa! Però no se'n vagi, home! Sempre que declara una estàtua del Renaixement florentí passa el mateix. En fi, què hi farem? Bé, senyor culpable, avui tinc pressa. Li ofereixo la llibertat provisional sota fiança de 30.871 euros. Què me'n diu? Perfecte. Aquí els té, senyoria. 30.871 euros. Dona un sol bitllet? Eh? Vaja, no n'havia vist mai cap d'aquests. I du la meva cara? Quina passada! Sens dubte és una peça de col·leccionista. Moltes gràcies, senyor culpable. S'aixeca la sessió!